Què tal, com estan? Benvinguts una setmana més a Pros i Contres. El moviment Ocupa no és un moviment nou. De fet, va aparèixer a finals dels 60 a Anglaterra, a Alemanya, a Holanda, i era un fenomen, segur que molts de vostès el recordaran, vinculat al moviment hippie. A Espanya va arribar una mica més tard, però va estar lluny d'estar relacionat amb aquest tipus de moviment, i les persones que hi estaven o hi estan al capdavant són els antisistema. Perquè aquí la situació és diferent d'altres països. Bé, el sistema judicial també és molt feble i, per tant, costa molt desocupar aquells que ocupen. Avui és el tema que volem parlar i ho farem per un motiu, perquè, com saben, a Olot, però també a altres ciutats de tot el país, aquest moviment Ocupa ha despuntat i ho fa d'una manera emergent en molts llocs. És un problema no només per les administracions, sinó, lògicament, pel qui ho pateix i també pels seus veïns. Avui en parlarem primer entrevistant a un catedràtic de Dret Constitucional de la Universitat Autònoma de Barcelona, però farem un debat també per parlar-ne obertament sobre la situació que tenim a Olot i com es pot resoldre. Benvinguts a Pros i Contres. I en parlem amb quatre persones. Joan Canyada, que és advocat, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Estanis Vayreda, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament d'Olot, gràcies per ser aquí una setmana més. Gràcies. Pere Bahí, agent de la propietat immobiliària, gràcies per ser aquí. I Miquel Costa, gerent de la Cambra de Propietat Urbana, gràcies també per ser-hi. Lògicament, segurament aquí hauria d'haver-hi moltes més persones assegudes. Primer és un tema d'espai, i l'altre de que la situació que tenim ara tampoc ens ho permet massa. Per tant, a molts que sou, que entenem que representeu a una part important de la societat i que ens podeu posar una mica de llum en tot aquest problema, arribarem a uns quants objectius. El primer que m'agradaria preguntar-vos, i que cadascú respongui des del seu punt de vista, és per què creieu que aquest fenomen de l'ocupació, si és que ja li podem dir fenomen, ha crescut de la manera que ho ha fet durant els últims temps. Qui vol començar? Jo crec que pot Joan. Ser un cúmul de situacions, no? En primer lloc, és evident que hi ha una necessitat social per determinades famílies de tenir vivenda. En segon lloc, hi ha hagut una sèrie d'organitzacions mafioses, clarament, que han vist una oportunitat de negoci i s'aprofiten una mica de posar en situació de víctima tant a propietaris com a ocupants. I en tercer lloc, un mal funcionament de l'administració de justícia, que lògicament no ha trobat la celeritat suficient per donar solucions a problemes que plantegen els ciutadans. Sí, sí, jo crec que estem completament en línia, perquè la diversitat dels ocupes són perfils completament diferents i hi ha un denominador comú, que és que si s'actués amb rapidesa, això s'acabaria aviat. Però com que els processos es dilaten d'una manera increïble, l'ocupació té premi, l'ocupació té una durada d'un any. Podem discutir o no discutir, però allò dura un any o dura un any i pico. Per tant, hi tornarem a ocupar. En canvi, si els processos judicials que haguessin trobat, les eines judicials que haguessin trobat, fossin de resolució immediata, ni hauria negoci, ni valdria la pena fer una ocupació si al cap de 48 hores has de sortir. I clar, tot aquest procés, més, evidentment, la pressió social que hi ha hagut després de la crisi econòmica, que encara don més combustible en aquestes màfies per ocupar i enredar en aquesta gent i cobrar-los per una permanència, doncs això ha fet que es vagi estenguent i cada vegada més negoci, cada vegada més ocupació. Jo potser hi afegiria, evidentment que hi ha una problemàtica d'habitatge a molts països, però potser també la situació de que hi hagi tant d'habitatge buit. Realment, tota la situació d'habitatge buit que s'ha generat, d'habitatges de grans tenidors, de bancs, que moltes ciutats tenim, la impossibilitat que hi ha, o les dificultats que posa l'Estat espanyol perquè aquest habitatge buit estigui en joc, cedint-lo als ajuntaments, en molts casos aquí a Olot nosaltres teníem la possibilitat d'arreglar aquests habitatges i posar-los
habitatge de lloguer social. Perquè vostès també tenen la dificultat de poder treballar aquests habitatges, no? Aquest seria el camí, esclar. Si hi ha grans habitatges de grans tenidors, els poguessin posar en joc, ja no els podrien ocupar i molta gent d'aquestes famílies que necessiten habitatge social el podrien aprofitar. Per tant, aquest, jo crec que també és un element essencial de que fa que moltes ciutats tinguem habitatges buits, això genera ocupació i tots plegats ens és impossible perquè l'Estat espanyol no facilita, amb la Sareb i amb tots els grans tenidors, no facilita que aquest habitatge estigui doncs, cobrint les necessitats de moltes famílies. Pere. Ja, jo afegiria potser dues coses, està molt bé que dieu, però jo m'aniria més a l'essència. És a dir, tenim el cas que, imaginem-se en un determinat moment, que el Departament de Justícia o l'àrea de Justícia fos una empresa privada, qui aniria a l'empresa privada de la Justícia? Ningú. Que tu demanes un servei i triguen 2 anys a contestar-te o 3 anys a contestar-te. Ningú. Llavors, és molt trist que arribem en aquesta situació en la qual jo vaig amb cotxe, me roben el cotxe i el pare dels Mossos i li paren el cotxe, el bloquegen i el cotxe queda allà. I el cotxe torna a ser meu. Entren a casa meva i durant un any i mig puc estar fora. Llavors, per mi l'arrel del problema són dos o tres temes. I sobretot la impunitat. La impunitat, no? Que hi ha, que és un tema de la justícia. És clau. Llavors, la justícia no funciona i ni funcionarà en el país veí, no funcionarà mai a la vida, perquè no els interessa que funcioni. Llavors es veu tots els que estan emmerdats. No els interessa que funcioni. No els interessa que funcioni, per segur. Què? Perquè ells estan emmerdats, mirem tot el que està sortint. És a dir, mirem tota la gent que està implicada amb els judicis que hi ha actualment. Per tant, com més s'allargui, és a dir, per exemple, jo sóc independentista, tothom ho sap, no hi ha problema, el tema dels presos polítics. Ha sortit a Alemanya, si no recordo malament ara, que el judici, o a Bèlgica, que el judici és nul, perquè l'ha fet un tribunal que no toca. I per això no han portat el pres cap aquí, vale? L'exiliat. Molt bé. Resulta que això ho sabrem oficialment d'aquí 10 anys, o 8 anys, quan Espanya hagi tancat el procés, però mentrestant ja han decapitat a tothom del procés. Llavors, jo desitjo ja d'una vegada tenir estat propi, en el qual, com se soluciona això? Jo recordo una reunió fa 2 anys a l'Ajuntament d'Olot amb el cap de la Sareb, que venia que li compréssim finques aquí a Olot. Li dic, vale, com m'he acabat d'explicar tot el que havia d'explicar, li dic, veiem, a part d'això, tu que estàs per Madrid, algun dia feu un trosset de llei que és afegir una línia al Codi Penal que digui que un cop ho ha ocupat hi ha 48 hores per demostrar qui té algun títol de propietat i si no es va fora. Resposta. Però això se soluciona així, passant pel Parlament espanyol, una llei, res, una línia, afegir una línia, Joan, una línia 2. Clar, però si això sembla que és tan fàcil, teòricament seria canviar les lleis perquè aquests ocupes poguessin abandonar l'habitatge en 24 hores. Jo crec que la llei ja està ben feta. Ah, sí? O sigui, sincerament, crec que amb el Codi Penal actual n'hi ha suficient. Hi ha 2 delictes, el de violència de domicili i el d'ocupació de domicili. En qualsevol dels casos, ocupar un domicili, sigui l'habitatge d'algú que té unes penes més greus o no sigui l'habitatge d'algú que té unes penes més lleus, és delicte. I davant d'un delicte es pot prendre una mesura cautelar. El problema no és la llei, és que els que apliquen la llei no ho fan amb la celeritat que caldria. I llavors, també, certament, hi ha de vegades doncs, instruccions a la Fiscalia General o dels cossos policials, que per cert, molt recentment hi ha hagut un canvi, hi ha un ordre de fiscalia que diu que els fiscals, com a mesura cautelar, tots han de demanar la desocupació, i quan hi ha un tema d'ocupació, o una instrucció al Ministeri d'Interior cap als cossos policials que diu amb els policies, escolti'm, recullin indicis de que això és realment una ocupació il·legítima per posar-ho a l'atestat i dir-ho. No? Per tant, sí que hi ha una preocupació. El tema no és tant per mi de llei com d'aplicació de la llei i de recursos, estic d'acord, en què hi ha administracions que funcionen com un rellotge, com és l'administració d'Hisenda, hi ha administracions dins del mateix estat que funcionen... No se'ls escapa ni un dubte. Hisenda i trànsit funcionen bé. Per tant, és un tema de recursos. És un tema de recursos i d'organització. I realment aquesta és el germà pobre de tots els ministeris. Però un tema de recursos o també és un tema de voluntat, no? Perquè quan hi ha un problema greu, i estem parlant d'un problema greu, no? Només a Olot crec que estem parlant d'uns 90 habitatges que en aquest moment estan ocupats. Els que tenim detectats nosaltres són uns 90 habitatges. Sí que és cert que en els darrers mesos que hi ha hagut més pressió ciutadana, més pressió política, no? El mateix alcalde d'Olot ha anat a veure el fiscal de Girona, amb l'alcaldessa de Girona. Tot això ha generat, no només des d'Olot, però tot Espanya, que el fiscal general de l'Estat hagi fet aquesta nova instrucció.
i la pressió hi surti als mitjans de comunicació, i que realment en el darrer any les dades demostren que les ocupacions il·legals s'han incrementat amb uns percentatges espectaculars, no? I el que és més perillós, és, a part de les ocupacions més tradicionals que hem tingut durant molts anys, és que moltes ara van acompanyades d'actes d'incivisme, de violència, d'amenaces als veïns. Tenim gent delinqüent que està ocupant els habitatges, i la impossibilitat de la policia moltes vegades, o dels Mossos d'Esquadra, de dir que aquella persona viu allà, bé, el podes detenir, torna a sortir al cap de poques hores i està ocupant i molestant els veïns. No? I això em sembla que com a societat hem de pensar com hem arribat en una situació com aquesta, en la que veïns, bons veïns, de cop vegin com la seva vida es complica. Ja hi arribarem també, perquè hem arribat a aquesta situació i perquè fins i tot en alguns casos es banalitza l'ocupació, que també en parlarem. No, jo voldria acabar de puntualitzar aquest moviment de pressió que hi ha hagut, pressió social de convivència, ha fet que es mogués fitxa el fiscal general i que també hi hagués una instrucció d'interior. Però quan t'ho llegeixes bé, quan llegeixes la lletra petita, no hem avançat gaire. Aquestes instruccions se centren molt en l'ocupació de vivenda pròpia, el domicili familiar. Aquí sí que posen contundència, de dir, s'ha de desallotjar immediatament, però pensem que això és la mínima de les ocupacions. Els pisos ocupats tenen una varietat de casuística molt important. Sí, parlàvem dels bancs. Per exemple, quines casuístiques ens hi podem trobar? Parlàvem dels bancs, però també hi ha propietaris físics que els reserven pels fills, pels nets, que propietaris que els han de rehabilitar però no tenen els calés ara. Hi ha els pisos són buits per moltes raons. Per qüestions conflictives urbanístiques, per conflictives judicials, hi ha una gran gamma de pisos. Llavors, el que ha sortit en premsa, tant de la Fiscalia com deixa molt clar que el que és el domicili habitual, la policia actuarà d'una manera contundent i la Fiscalia també. Si és segona residència? Si és segona residència, també, ho assimilen. Realment, una segona residència és a casa teu, tens les teves coses, és la teva intimitat, i ho assimilen d'una manera molt clara. Això ho salvem. Però a tota l'altra gamma d'ocupacions, tornem a estar amb el lío de sempre. I el lío de sempre vol dir que has de fer el procediment. Salven salven les persones físiques que tinguin aquest pis en actiu, l'estiguin comercialitzant i tal, llavors dona instrucció al fiscal perquè demani aquesta mesura cautelar. Però si no és així, si aquesta persona física no està comercialitzant, no el té en actiu perquè el té en reserva, perquè no pot econòmicament, això no es toca. Si és d'una... No es toca vol dir que... L'ocupació pot allargar-se moltíssim. Exactament, no? S'ha de fer el procés via civil o via penal, el que vulguis, tan fotut estar per la dreta com per l'esquerra, has de fer tot el procediment fins a arribar al desnonament. Que això suposa també a nivell judicial, perquè no és gratuït. Per tant, tenim el gran pes de ventall de les ocupacions que queden fora d'aquestes instruccions. Hem emplenat diaris i mitjans de comunicació com si això resolguéssim moltes grans coses i estem resolent un percentatge molt petit de les ocupacions. El que passa és que realment aquí hi ha un tema que tampoc podem deixar d'enfocar, que és el problema originari. Per què es produeix tot això, home? Per la situació de l'habitatge? Evidentment hi ha una situació de necessitat d'algunes famílies d'habitatge a uns preus que segurament en el mercat no es poden permetre. Ara, això com es soluciona? Segurament amb una política social més arriscada, més adequada. Com deia, indicava l'Estanis abans, tenim grans blocs de vivendes buides de grans tenedors, home, que segurament s'ha de buscar una solució provisional, sense perjudicar els interessos d'aquests senyors i fins i tot rentabilitzant això que no porta cap renta, però amb una participació que crec que es pot exigir amb aquesta gent que no es pot exigir amb un particular que té un pis perquè hi vagi a viure. Per tant, comencem la casa per la teulada, no? I hauríem d'anar per la base. No? És evident que si no resolem aquest problema de necessitat d'habitatge, apareixeran
altres oportunistes, perquè al final aquí el dolent de la pel·lícula són les grans màfies, o sigui, no són la família que està en un pis de Bankia desocupat. Aquesta família també és víctima per dues bandes, víctima perquè no pot accedir a un habitatge al mercat normal i víctima d'una màfia que li ha cobrat uns diners i que li ha dit instal·la't aquí i estaràs un any, no? Per tant, bueno, li hem de buscar una solució. Perquè clar, aquí estem davant de dos drets. Un és el dret a la propietat i l'altre és el dret a l'habitatge. En tots dos casos estan recollits a la Constitució, sobretot el de l'habitatge, no? Tothom ha de tenir accés a un habitatge digne. Clar, això no és que no es compleixi ara, és que això fa molts anys que no es compleix. Totalment d'acord. Els últims 30 anys, les entitats públiques, és vergonyós el que han fet amb l'habitatge. I no és culpa que tinguem aquí un polític o un altre. Els últims 30 anys no s'ha fet res del que s'havia de fer. Res. Mirem el parc d'habitatge públic que tenim aquí, mirem el que hi ha a Europa, res. Per tant, s'ha fet només de cara a la galeria, grans HPOs, gran coseta, però a l'hora de la veritat, res de res. Jo vull afegir una cosa diferent, diguéssim, que és que hem d'assumir que en aquesta societat que vivim, desgraciadament, hi ha un 10% de famílies de la comarca de la Garrotxa que no poden viure, se'ls ha d'ajudar. Llavors, on jo estic indignat és amb els treballadors pobres. Gent que treballa i no pot pagar-se ni viure. Assumim que un 10% s'ha de pagar, llavors donem-los suport, reintroduïm-nos a la societat, fem el que faci falta, assumim això. Però resulta que nosaltres hem tingut pisos d'aquests grans tenidors i te s'hi posa una màfia i lloga 20 pisos cobrant ells cada mes. Cobrant cada mes. I els hi lloga amb ells pensant que els hi deixa meitat de preu. Però esclar, per durant, això olot a la rodona, vale? Durant un any, any i mig, que arribi el tema judicial. Llavors, per mi el tema és molt senzill. És que Madrid fes una llei directament. És a dir, és que vivim en un estat, l'estat espanyol, que no hi ha seguretat jurídica. No hi ha seguretat jurídica. Depèn del jutge, depèn del recurs, depèn de tot el que toqui. Llavors, el que es tracta és, per mi, em diu, soluciona el tema ocupes. Que l'estat espanyol redacti la llei i afegeixi dues frases. A França, en 8 dies se'n van al carrer. Als Estats Units, en 7 dies. Aquí, un any i mig. Vale? Com deia en Miquel, molt queda fora, molta cosa queda fora. Llavors, el propietari que té unes finques ha pagat impostos de successions, ha pagat els impostos de comprar, ho ha pagat tot. Què li estem fent a aquest propietari? Ho he dit abans, menys que un cotxe. Me roben el cotxe i m'ho donaran el cotxe. M'entren a casa meva i no puc anar durant un any i mig. Llavors, tema 1, arreglar-ho de Madrid. Tema 2, qui la fa la paga. Perquè és que si no ho fem. És a dir, jo dic a vegades que seria ocupa. Vol dir jo. Si alguna persona que es ocupa la paga. Jo de jove seria ocupa. Perquè si hi ha, en aquest moment, sabem que a Espanya hi ha més de 10.000 o 15.000 persones que viuen així, per què he de pagar cada mes? Jo insisteixo en una cosa. Hi ha persones que són insolvents, i que no tenen res per poder pagar ni una multa de tràfic, no? Per dir alguna cosa. Però és que el problema no és l'ocupa, el problema és la màfia que introdueix l'ocupa. Totalment d'acord. Aquest sí que l'ha de pagar, des de la meva òptica. Sí, la pena dura o el càstig s'ha de centrar en la persona que s'aprofita d'aquesta situació. Al final, evidentment que hi ha ocupes cara dures, però hi ha molts ocupes que són famílies que no tenen recursos. Joans. I que amb aquesta gent se'ls hi ha de donar. Vale. No hi ha prou habitatge social per absorbir tota la necessitat d'habitatge social. Que no n'hi ha mai, per tothom no n'hi ha mai. Hi ha molt habitatge buit, eh? Molt, sí. Si poséssim en joc tot l'habitatge buit que hi ha a la ciutat, aquí sabem mateix. Les últimes dades, quants habitatges buits podem estar? No sé si parlaven d'un miler d'habitatges, però potser més. El que passa és que la Generalitat va aprovar una llei per posar un impost als habitatges buits, recorregut per l'Estat, i no pot ser. És a dir, quants habitatges buits tenim ara? No, ni idea, però més de 1.000 segons. Més de 1.000 segons. Molts casos d'habitatges al carrer Hipòlito Lázaro, al cràter de les Tries, són habitatges de la Sareb que nosaltres hem intentat negociar i posar-los en joc. Aquests habitatges que ara estan ocupats i que generen molts problemes als veïns, l'Ajuntament els podria posar com a habitatge social i moltes famílies d'aquestes que comentava en Joan se'ls hi pot donar. O sigui, el que no em sembla adequat és resoldre un tema com és l'habitatge social i intentar resoldre'l afectant a la propietat privada. I em sembla que jo... És on estem. És on estem. I a més és la línia que segueix, també. En tots els respectes, la darrera llei de la Generalitat que limita el preu del lloguer va en aquesta línia, afectar el propietari per solucionar un problema social que no s'ha sabut solucionar d'altra forma. Va molt bé que m'introdueixi aquest tema, perquè era la següent pregunta que volia fer. És a dir, la situació ha canviat des de fa només uns dies en aquesta nova llei dels lloguers, que, escoltant la veu d'alguns propietaris, no, diuen, bé, potser ara costarà més que hi hagi habitatge de lloguer que es mogui i que s'hi pugui accedir. No? És a dir, si al final el rendiment
disminueix, algú a lo millor es podrà plantejar de si el posa a lloguer o no el posa a lloguer. Això vol dir més habitatges buits? Bueno, més habitatges buits o menys oferta de pisos de lloguer. Menys habitatges. Menys habitatges. Estem parlant de que el sector privat ha de tenir una seguretat jurídica. I si resulta que tracten els lloguers d'Olot com si fossin els de Barcelona i com si els propietaris d'Olot fossin delinqüents o especuladors, no, perdona, no són especuladors, són gent que ha agafat uns calés, que ha arreglat un pis, que el posa a lloguer i que n'ha de fet això a l'hora de fer un negoci com qualsevol altre, perfectament legítim, està aportant a la societat un pis més perquè no hi hagi aquesta pressió. Que consti que el debat no és sobre la llei del lloguer, eh? Però segurament sí que ens fa plantejar no? Que el fet de que pugui haver-hi més pisos buits pugui accentuar encara més el fenomen de l'ocupació. Com que estem en el nucli central dels problemes, tant de l'ocupa com de l'ocupació com del lloguer, el problema central està amb aquesta massa de gent que no pot accedir, que no pot pagar el lloguer, i amb una administració que no dona solucions. Per què? Perquè deia en Joan, diu, home, les lleis ja hi són. Hem parlat de que la justícia és lenta, això ja ho sabem, però també hem de dir una altra cosa. Tant la via civil, amb la modificació que es va fer i el desnonament exprés, teòricament, com la via penal, què topen? Topen pues, amb la part social, que hi han de topar. O sigui, tant la via penal com la via civil, hi ha un moment que diuen, escolteu, parlem amb assistència social si hi ha famílies vulnerables. I pam, va. Aquí ens trobem amb la falta de resposta i la falta de potència. Per què? Perquè potser, com deia en Joan, potser les lleis tampoc estan tan mal fetes. Però amb una justícia una mica més àgil. I imaginem-nos que les administracions realment tinguessin allà un grapat de pisos i analitzessin cas per cas, vostè es mereix un pis perquè vostè està en una situació i vostè no se'l mereix perquè és un delinqüent i no treballa ni ha treballat ni té cap ganes de... Les administracions aquesta labor la fan. Però per això necessiten tenir pisos. Si aquestes administracions tinguessin pisos, com deia en Joan, potser les lleis no estarien tan malament. Agafem, posem la demanda, sigui el civil, sigui el penal, totes arriba un moment en què diu s'ha de fer l'informe de l'assistent social. Si l'assistent social veu que aquella família s'ho mereix i que l'administració ho té, pim-pam, en 4 dies tenim el tema resolt. Però la pràctica és just el contrari. Les administracions no tenen solució i com que les administracions no tenen solució habitacional, ja els està bé que la justícia sigui lenta, lentíssima, perquè com a mínim aquelles famílies tenen sostre. És així, Joan? Jo crec que en certa mesura s'està tapant un problema amb un altre, generant un altre, com sol passar tantes vegades, o no solventant un altre. No? Si l'administració fos àgil, I com bé comentava, doncs, hi ha unes mesures previstes de detectar necessitats socials, però clar, si a aquesta persona no se li pot donar una sortida, el que se'n va és a ocupar un altre pis durant un any i mig més, pagant amb una màfia una quota que pot pagar. Que és tot plegat absurd, no? Perquè com deia l'Estani, seria molt més intel·ligent que aquestes grans masses de pisos traguessin una rentabilitat pactada amb l'administració i que l'administració donés una sortida. Però anem a entrar al fons de la qüestió. Per què l'administració no ha disposat de diners a Catalunya per fer habitatge? Perquè cada any paguem a Espanya el que costa, atenció, el que costa sanitat, el que costa justícia, el que, sanitat, ajudeu-me ara. Educació. Sanitat, l'acció social i educació. Si no paguéssim a Espanya, aquests 3 departaments podrien doblar el pressupost. En lloc de doblar el pressupost, ni podríem posar una... Tot i que això dependria de les prioritats de cada govern. Sí, però es poden en altres llocs, perquè veiem la quantitat de diners que llancem cada any, que són al voltant de 16.000 milions a l'any, que van cap a Madrid i no tornen. Però no, per mi no és el problema de tema de diners, que és un problema molt gran. És el problema de que aquí es fan lleis i ens els tomben allà. S'ha tombat l'Estatut, s'ha tombat l'impost sobre els rendiments dels rics, s'ha fet sobre el tema dels pisos, també que hi havia, doncs... Sí, però d'acord que segurament és un problema de diners, eh? No dic el contrari, però també és veritat que si fem un vol per Olot, sense anar més lluny, veurem que s'estan construint habitatges nous quan hi ha autèntics esquelets que han quedat, això, esquelets i que no s'han fet pisos, no? I en canvi estem incrementant el parc d'habitatges. És a dir, hi ha situacions que segurament la gent es fa preguntes, no? De dir, com és possible que diguem que hi ha tants pisos buits,
que no s'acabi d'arreglar el que es va espatllar durant la crisi econòmica, la bombolla immobiliària, i en canvi se n'estiguin construïts de nous. No? I que molts bancs no posin el seu mercat d'habitatge És que en el mercat de l'habitatge hi ha diferent tipus de perfil de tenidor. Una cosa és la família que hi viu i que té un pis, una parella que viu, viuen en un pis, compren una casa i es queden el pis per llogar pel nen, vale? I hi ha la gent, grans institucions, que tenen centenars de pisos. Llavors, per mi el problema és en aquestes institucions. Per exemple, a Catalunya, quan tot això que va anar al Sareb, abans de vendre's, hi ha un dret d'opció a compra. I l'Ajuntament va comprar a Sobi, doncs van comprar 30 pisos o 25 pisos. A Sant Miquel. A Sant Miquel, abans de que es vengués a fora. Però això és a Catalunya. A la resta d'Espanya, res. Se'ls ven el preu que volen. I tard, perquè això s'ha posat en marxa quan ja havia marxat gran massa dels immobles. Ja no són de bancs, sinó que són de fons exteriors, local banks que els han venut el 50%, el 30% del seu valor, vull dir, en el pobre que no pagava l'hipoteca no li van voler rebaixar ni un 10, ni un 20, ni un 30%, en canvi aquell pis el venen amb un fons voltor al 50% o el 30% del seu valor. Sí, però més enllà de la teoria, que segur mereixeria un debat per parlar-ne extensament, que la fotografia és aquesta, és a dir, estem parlant de que hi ha ocupació perquè hi ha pisos buits, però en canvi estem deixant aquests pisos buits, buits. Bueno, i no s'acaba de solucionar. El buits, o que per reclamar amb molts diners. Tu pensa que sovint, per aconseguir la seva habitabilitat o l'estat en què està la finca, quan arriba una herència, la gent prou feina té a viure, perquè degut a la crisi que hem tingut, com poses en un bloc de pisos... I com més temps passa, pitjor. Pitjor, perquè llavors està en més mal estat, val més diners... I les lleis canvien... Canvien les lleis cada cop són més exigents, normal, en el tema de sostenibilitat, en tema d'eficiència energètica... Per tant, hi ha molts pisos tancats, però atenció, no és que estiguin a punt d'entrar i viure amb seva habitabilitat. N'hi ha molts que s'han d'arreglar i que val molts diners. Perquè les herències sovint van partides, no? No queda tot d'un, queden els tres germans. Per res, vos faci una pregunta, ja per anar acabant. Hem parlat d'ocupació i moltes vegades segurament veiem pels mitjans de comunicació més situacions tenses fora d'aquí a la nostra comarca, sortosament, que no pas aquí. Sí que és veritat que les últimes setmanes sí que hem vist algunes concentracions de veïns queixant-se d'aquestes ocupacions. Com que parlàvem que l'ocupació pot venir per diferents bandes, des d'una família que ho pot necessitar, fins en alguns casos que les màfies estan embolicades pel mig, la situació que tenim a Olot i a la Garrotxa, quina és? Una situació de persones necessitades que no tenen habitatge o en alguns casos podem parlar de màfies? No, és que normalment venen aparellats. Ah, sí? És a dir, l'ocupant final és una persona necessitada, però la persona que ha canviat el pany, que ha endollat la corrent i que ha endollat el subministrament d'aigua i que cobra un lloguer o cobra un tant alçat a l'entrada o un lloguer mensual, és una màfia. I llavors amb aquest senyor li donen unes claus i diuen, vostè pot viure aquí tranquil·lament, té llum, té aigua, aquí té les claus, i m'ha de pagar a mi. I aquest senyor li està donant una solució d'habitatge. I un habitatge que al mercat li costa 600 euros, aquell senyor li està oferint per 300. Llavors, és evident que aquest és un problema. Mira, jo ocupació n'hem tingut durant molts anys a moltes ciutats. El detonant potser dels darrers mesos o setmanes és que en alguns d'aquests habitatges hi ha algunes màfies i sobretot hi ha delinqüents. És a dir, durant molts anys hem tingut segurament algunes famílies ocupant habitatge de grans tenidors que si no han generat conflicte, els veïns no s'han queixat. El problema és que quan en aquests grans habitatges hi ha delinqüents que fan festes, que amenacen els veïns, que insulten, que ho deixen tot brut, que és el que ens està passant, jo diria, a la ciutat d'Olot, a tres llocs. No ens està passant als 90 llocs, sinó que ens està passant a tres o quatre llocs. Això és el que és inacceptable. Que aquesta gent canviï la vida de tots els veïns, que són delinqüents, que la policia els té fitxats, petits delinqüents, i que en aquesta gent no hi puguem fer res. És a dir, això estiguin... era una pregunta. I un ajuntament, no el Olot, qualsevol ajuntament, quines eines té més enllà de posar l'ordre públic? La policia hi va, els pot detenir, tenim ocupes que sabem que tenen material robat a casa seu, la policia hi va, els pot detenir, com sabeu, són delictes menors, surten al cap de... poques hores a altre cop estan al carrer, continuen estant allà i generant aquests conflictes. Jo crec que aquí és on realment, com a societat i com a ajuntament, hem de posar totes les forces, perquè aquesta situació sí que és inacceptable, pensant sobretot, a part de bon propietari, sobretot amb els veïns,
cada cop veuen com la seva vida els ha canviat. Però atenció, que jo crec que aquest problema concret que marca l'Estanis és un problema de convivència. No és un problema d'ocupació com a tal, perquè evidentment aquest grup de persones molestes, diguéssim, podrien molestar dintre un pis de la seva propietat, també. I tindríem exactament el mateix problema. El que passa és que aquí tenim una eina que volem utilitzar, però el problema de l'ocupació no és l'excepcionalitat de tres o quatre habitatges que creïn molèsties als veïns. El problema de l'ocupació són els 90 habitatges que tenim ocupats a la ciutat d'Olot. I aquest té una altra tipologia majoritàriament de necessitat per resoldre, no? Que és que aquesta combinat família amb màfies, perquè no és el més clar de les màfies. Està clar, està clar. En grans bancs. Llavors, volia afegir una dada, que és que Olot, dades de l'Observatori, el 2011, del cens que tenim el 2011, hi ha 17.000 habitatges, dels quals el 70% és en règim de propietat. Un 25% és lloguer i un 5% són altres. Per tant, un 70% viu en propietat. Llavors, què significa? Que això que està passant amb les tendències de futur és que cada cop hi ha menys propietaris. Ens estem empobrint. Jo voldria acabar només amb dos defenses. Una, la defensa que estàvem dient ara, de les comunitats de propietaris i dels problemes de convivència que generen, perquè es punxa la llum, perquè és gent que no té cura, no se sent allò seu, no té cura, els comportaments, els crits, el tipus inclús d'amenaces a veïns i tot plegat. Els problemes de convivència a vegades són molt durs. I aquest tipus de comportament llarg en el temps no ho entenen, ni jo ni ningú que viu en una comunitat entendria que tinguin que suportar un senyor que no paga l'ascensor, que no paga la llum i que munta un ciri important a dintre de la comunitat. Per tant, en defensa dels veïns de les comunitats. I també voldria dir que en defensa de la propietat, tot aquest problema social de falta d'habitatge social de l'administració ens estan carregant sobre les esquenes dels propietaris, mirant cap a un altre costat, no siguin ràpids amb el procediment i el que vulguis, però portem molt d'anys que això se carrega sobre els propietaris, quan és una cosa que ho hem de resoldre tota la societat, i tota la societat vol dir amb calés de l'administració. I aquestes són les dues queixes, tant des del punt de vista de propietaris com des del punt de vista de comunitats de propietaris. Recordem el que diu Miquel, dir que, per exemple, la nova llei aquesta de lloguers, de preu màxim de lloguer, pregunta, quants diners hi ha posat l'administració? Ho sap vostè? Zero. Zero. Qui li posarà, propietaris? És fàcil, eh? Jo trio i pagues tu. I una última cosa sobre aquesta llei, que ja jo ho vaig comentar en una entrevista anterior. El que més greu en sap d'aquesta llei és que posen en el mateix preu a la gent que cuida el pis, que rehabilita el pis i d'allò, que aquell que el té totalment abandonat. Surt el preu promig, aquell pis s'ha de llogar a 350, a 400 euros, perquè aquesta, aquella ubicació, i un senyor en el mateix replà ja ha invertit 20.000 euros perquè tingui bany decent, uns tancaments com Déu mana, etc etc. I aquest senyor l'haurà de llogar en aquest preu, i aquell altre senyor que no ha fet absolutament cap inversió, aquell té el premi de poder llogar també en el mateix. Jo els hi plantejo una cosa. Fa falta un debat per parlar de la nova llei del lloguer. Queda claríssim, de fet, ja ho intuïm abans de començar el debat de l'ocupació d'avui. Jo els convido a que vinguin un altre dia i així en parlem durant una bona estona i resolem tots els dubtes que segur que n'hi ha per part de propietaris i per part de lloguers. Sempre i quan no la recorda l'estat espanyol, perquè si la recorda l'estat espanyol, aquesta llei no existeix. Un advocat també farà falta quan parlem d'aquesta situació. En estar negociant durant 10 dies, no segur, però jo crec que hi ha acord. Deixem-ho aquí i ho emplacem per un altre dia. Gràcies a tots quatre per acompanyar-nos. Nosaltres ara intentem ampliar aquesta qüestió amb l'entrevista del Pros i Contres. Bé, ho estàvem parlant a la taula de debat. Realment, l'ocupació, el fenomen de l'ocupació, s'ha convertit en un problema per moltes ciutats i ara ho hem analitzat de manera molt profunda. Ara volem fer un pas més enllà i analitzar-ho
amb una persona que ens espera per videoconferència. És Joan Lluís Pérez, catedràtic de Dret Constitucional per la Universitat Autònoma de Barcelona. Té una llarga trajectòria acadèmica i ha dirigit publicacions com Civisme i Llibertat. A més, també té experiència en política local perquè va ser regidor de Benestar Social i Participació Ciutadana a l'Ajuntament de l'Ametlla del Vallès. Joan Lluís Pérez, gràcies per atendre'ns. Un plaer, bon dia. Ens estan preguntant diverses coses, però sobretot si el fenomen de l'ocupació és això un fenomen o alguna cosa més, no? Sí, jo penso que dins del que anomenem ocupació hi ha com a mínim dos tipus, no? de fenòmens. Un que és el més tradicional, que és doncs, ocupar en sentit estricte un pis o una casa desocupada, no? I normalment doncs, perquè els propietaris doncs, no hi són, fa molt temps, o de vegades perquè després de desnonament s'han quedat en mans de fons voltors o, en fi, qüestions així, no? Això seria un fenomen. I l'altre és la picaresca, diríem, que darrerament, o no tan darrerament, sembla ser que s'està desenvolupant, que és doncs, gent que se'n va dos o tres dies de casa seva, que viu allà, en aquell pis o aquella casa, que està pagant una hipoteca, per exemple, o que li acaben de donar el pis i encara doncs, no ha entrat a viure. No? I, per tant, doncs, que hi ha aquestes, diguem-ne, màfies que s'aprofiten d'aquestes situacions. Molt sovint, jo crec que són situacions derivades d'un funcionament lent de la justícia, no? Policial, sí, i de l'actuació policial i judicial, no? I que aleshores hi ha gent que s'aprofita d'això i crea un malestar molt, molt gran. No? Jo crec que hem de separar... Sí que és veritat que durant els últims... És a dir, l'ocupació existeix des de fa molts anys, però ara, sobretot, en el cas d'Olot, per exemple, que ens comenten que hi ha cap a 90 immobles afectats, 3 o 4 dels quals han sortit a la llum perquè aquests ocupes, diguem, són incívics i provoquen molèsties als veïns, perquè si no, d'altra banda, hi ha moltes persones que fins i tot ho acaben acceptant, no? Que hi hagi persones que ocupin habitatges. Sí, i això també és important, perquè penso que una cosa és l'ocupació estricta, no? d'un pis o d'un local o d'una casa, i després està doncs, tot l'entorn, no? d'aquesta situació. I, doncs, actuacions incíviques, gent que molesta a la nit, forma part d'una concepció potser una mica diferent. No? Segurament en aquests fenòmens més incívics, no sé, tinc la sensació de que no hi ha cap filosofia de fons. No? En el pensament ocupa inicial hi havia un cert pensament filosòfic, fins i tot. Bueno, el moviment hippie, no? que tots recordem, no? d'això que dèiem, eh? Anglaterra, no? Alemanya... Alemanya, sobretot, no? I clar, però jo crec que això altre que estem parlant més recent és una altra història, no? És una història de picaresca i d'aprofitar-se d'escletxes del sistema i que, a més, és que estan creant un malestar molt gran en moltes poblacions, perquè és que es poden ficar a casa teva, per dir-ho així, no? I això és complicat de gestionar, no? Per la policia i després pels jutges que malauradament, doncs, estan molt, molt saturats, no?, de feina. Sí, m'ha sorprès que en aquests últims dies, quan apareixen aquestes informacions d'ocupacions, hi ha algunes forces polítiques, no cal dir noms, que fins i tot ho banalitzen, no? Perquè com que estem davant d'un dret recollit a la Constitució, que és el de l'habitatge, que tampoc es compleix, bé, doncs sembla que una cosa justifica l'altra. Penso que aquí hem de parlar de diverses coses. O sigui, tenim el dret de propietat, que també és un dret constitucional, tenim el dret a l'habitatge digne, que també és un dret constitucional, i tenim una altra cosa encara més important, que és el dret a la inviolabilitat del domicili, que això és un dret fonamental de primera categoria reconegut també a la Constitució. Per tant, sobretot hauríem de parlar, en aquest cas que ens ocupa ara, del dret a la inviolabilitat del domicili. Persones que no poden satisfer el seu dret a viure en un domicili, perquè altres persones aprofiten que s'han anat dos dies de cap de setmana per ficar-se a casa
i mentre no se'ls demana, no, via policial, que demostrin que són propietaris, doncs ja s'han ficat 2 dies. I qui dia passa any empeny, que es diu, no? I aquest és el problema, jo crec. I aleshores penso que s'hauria d'actuar amb molt més respecte cap a aquestes persones, algunes de les quals fins i tot resulta que estan pagant una hipoteca per un pis, però que pràcticament no han pogut gaudir d'aquest pis. Em sembla un contrasentit, no? Una absurditat. Per tant, davant de tota aquesta situació, si alguna família o alguna persona es troba en una situació d'ocupació, vostè què recomanaria que s'ha de fer? Sabent que la justícia, segons com, no respon fins al cap de molt de temps. Sí. Jo diria que hem de analitzar diferents supòsits o petits moments en els quals es podria actuar, no? Jo recomanaria que si alguna persona o família s'ha trobat en aquesta situació, que actuï molt ràpidament, abans de que es pugui argumentar per part de qui ha ocupat aquest pis que té algun tipus de dret o de, diguem-ne, qüestió derivada de la possessió en aquell moment, no? És a dir, que no pugui ni consolidar res, ni per hores, ja sé que això és difícil, però si més no per... Si en alguns casos és molt complicat, fins i tot. Sí, exacte, no? Però actuar ràpidament, quan més ràpidament, doncs, en fi, millor, no? Si ja té les persones aquestes ficades a dintre, aleshores és quan es complica molt. I aleshores aquí, doncs, el que s'ha de fer és una actuació, s'ha de fer una denúncia, no?, a la policia, però també s'hauria d'actuar judicialment. I aquí hi ha dues possibilitats, hi ha la via civil i la via penal. La via civil és normalment més recomanable perquè l'objectiu és recuperar, no?, el domicili. La via penal pot aconseguir que, com a conseqüència d'una ocupació, trigui molt, i sé on estan els temes penals també, i que els hi posi una multa a aquestes persones, i aquestes persones seguiran fent això en un altre lloc, potser després de potser mig any. No? La via civil, diuen els més experts d'això, que és la més recomanable. Però, sobretot després d'una reforma que es va fer el 2018, que es diu del desnonament exprés, que doncs, va intentar agilitzar una mica els tràmits. No? Però, tot i així, ja quan un cop s'ha consolidat, encara que sigui per dies, una situació, és realment... És molt complicat poder tirar endavant. Complicat. No? Sí. I es dona un despropòsit, no? Que és que qui és el propietari... Sí. I, a més a més, segons la Constitució, ha de gaudir, no?, sí, de la inviolabilitat del domicili, li han vulnerat aquest dret. Clar. I és, diríem, qui ha de demostrar, per dir-ho d'alguna manera, i esforçar-se i tirar endavant tota una sèrie de mesures i treballar, que costen diners, en contra, i que costen molts diners. Deixi'm que li faci... És el món al revés, no? Sí, sí. És el món al revés. Deixi'm que li faci una última pregunta, Josep Lluís. Què en pensa d'aquestes empreses que ara s'han posat de moda i que cada vegada n'hi ha més, no?, i que aprofiten aquesta situació d'ocupació que hi ha en molts llocs i que fan desocupacions express? I que, revisant les pàgines web, en tot moment es posa que els mètodes són de diàleg, etcètera, etcètera. Però el cas és que funcionen. Sembla, vaja. Funcionen, tampoc sabem exactament, no?, malgrat el que diguin les pàgines web, si sempre hi ha tant diàleg. No cal. No. Però, en fi, jo el que penso és que és un fracàs, no?, del sistema públic en el que es mouen, doncs, els estats occidentals, no? És a dir, si hem d'anar a aquestes vies, és com abans que s'utilitzaven determinades persones, per dir-ho vulgarment, determinats gitanos que es posaven, doncs, a protegir edificis, no? Bueno, no sé si és la manera, diguem-ne, de fer les coses, no? És una via, diguem-ne... Extremista, que... no?, en alguns casos, perquè les persones moltes vegades no troben cap altra solució per resoldre un problema, no? Però cap solució en l'àmbit públic institucional, que per això, per dir-ho vulgarment, paguem impostos, no? Exacte. No? O sigui, és que si no, per què volem, diguem-ne, tot un sistema institucional, policia... policia, no només policia en sentit de regulació de qüestions violentes, a vegades de regulació administrativa de les coses, no? Exacte. La policia judicial mateix.
I després el sistema judicial que està col·lapsat i que és una mica el que jo crec que aquestes empreses doncs, també s'aprofiten, no? Una mica de tot el caos aquest. Però penso que és una actuació que és penosa, això, no? O sigui, haurien de funcionar les institucions públiques que per això les tenim, no? Efectivament. Josep Pérez, gràcies per atendre'ns, per posar-nos una mica més de llum a totes aquestes ombres que provoca el sistema d'ocupació i que, malauradament, hi ha moltes persones que s'hi estan trobant aquests últims dies. Sort, que vagi molt bé. Fins molt aviat. Moltes gràcies. Adéu, bon dia. Gràcies també a tots vostès per seguir-nos al Pros i Contres. La setmana vinent debatrem sobre el futur del model del turisme. Un model que fins, com aquell que diu, fa 4 dies, parlàvem que era un de molt concret i que ens ha canviat per la pandèmia també del coronavirus. Aquest estiu hem vist que han canviat moltes coses. Més turisme a l'interior que no pas a la costa, quan això era impensable un any enrere. Ens volem preguntar quin ha de ser el model turístic i com es comportarà el turisme a partir d'ara. Això serà d'aquí una setmana al Pros i Contres. Que vagi molt bé, adéu-siau. Thank you.